Bones tardes, amics meus tots, què tal? Com esteu? Soc el Sergi, component del No m'expliquis més pel·lícules, juntament amb l'Albert Vila i l'Harold, i us volia informar que aquesta tarda toca ressenya, fem ressenya d'una pel·lícula que es diu La Ola, Die Welle, una pel·lícula de producció alemana del 2008, una pel·lícula amb una càrrega profunda de crítica social, us agradarà segur, és molt recomanable. I el motiu d'aquest vídeo, no només per informar-vos de la ressenya, és que, a més, canviem una mica el format, no només farem en veu, sinó que a més també farem en vídeo. Ens podeu veure tots tres, les nostres reaccions visuals, i a partir d'ara segurament, si tot funciona bé, si tot és correcte, farem aquest format. Aquesta novetat que us volia portar, i bé, doncs res més, ens seguim veient i com sempre diem, a seguir la vida i que no t'expliquin més pel·lícules. Apa, adeu!